normalment el nostre repertori inclou temes de soul, temes de funky, una mica de disco, però aquesta nit és especial. Són les festes de Sants i ens han convidat al carrer Sagunt tota aquesta gent que està aquí, que asseguda, aviadet s'aixecarà, vindrà cap aquí al davant i ballarà amb nosaltres perquè hem preparat un repertori. Aquesta nit és especial. You can do all of these things. Yeah, you should.